Ens hem citat aquí a la drogueria Boter, una mostra de comerç històric de la ciutat, i que a més aquest any estan d'enhorabona perquè celebren 90 anys. La tria no és casual, volem subratllar i reconèixer la importància del comerç, sobretot del comerç de proximitat, com a atractiu. Ha estat pel Fòrum de Turisme un any de consolidació. Aviat farà 3 anys que vam engegar l'any 2012, al febrer, amb una xerrada que ens va venir a fer un professor de la Universitat de Girona, José Antonio Donaire, que ens va obrir els ulls amb moltes coses, un crac que es pot seguir pel Twitter amb freqüència i que parla molt i molt bé. Des de llavors hem anat generant activitat modesta, perquè la nostra entitat és una entitat modesta, però hem continuat aquest any organitzant la Fira de Tapes a la platja el primer cap de setmana de juliol amb milers de persones. Com sempre, juntament amb el diploma acreditatiu del premi, farem una entrega d'un ram de llorer que, com ja sabeu, a l'antiga Roma es donava, era l'obsequi que es donava als guanyadors dels tornejos, i com que Badalona és ciutat romana, doncs seguirem amb aquesta tradició. Comencem, si us sembla, per la menció especial. La menció especial és per la drogueria Boter, que avui ens acull. La drogueria Boter com un dels emblemes del comerç tradicional de la ciutat. Premi Exaoco que entreguem enguany és per Monkeys in Love. És un casament que va tenir lloc al mes de setembre entre la Mona Micaela de Tarragona i el nostre estimat mico de l'Anís del Mono. El jurat vol destacar especialment 3 elements que van girar a l'entorn d'aquell projecte. La recerca d'una qualitat estètica, però no només estètica, l'orgull de ciutat, de ciutats, que connotava aquest projecte, es notava que teníeu una certa estima per la ciutat i que ho fèieu de tot cor, i sobretot, i molt admirable, la capacitat enorme i il·lusionant que representa el treball en xarxa. Jo destacaria 2 coses fonamentals. De l'acte no va parlar-ne, la majoria ja ho coneix. Ha sigut un acte, com heu dit abans, fet amb molta il·lusió, molt de carinyo per la ciutat, però volia destacar 2 aspectes, que ha sigut un agermanament entre unes cultures determinades de 2 ciutats mediterrànies, que és Tarragona i Badalona, perquè els promotors d'aquesta idea els tenim aquí, som d'aquí sí que estem, el pare de la criatura de la Micaela, la Carol, la Mari Carme, la Bertauler i jo mateix. Aleshores, això per un costat, això s'ha servit per unir encara més idees, més projectes i conèixer-nos més del que ens coneixíem i feia molts anys que ens coneixíem. I la segona cosa que volia destacar és el fenomen de la bona acollida que ha tingut la ciutat de Badalona per aquest projecte. Vam ser 5 persones que vam muntar tota aquesta acció i bé, això que ja quasi queda allunyat. Un dels objectius, en el meu cas, que vaig tenir a l'hora de sumar-me al projecte era donar visibilitat a gent de la cultura, tant de Tarragona com de Badalona. De fet, va ser un projecte molt gran, on s'hi va sumar gent de tot tipus, dissenyadors, artistes. Bé, amb una boda, de fet, és un tipus d'esdeveniment que hi té cabuda tothom. I bé, aquí a Badalona va tenir molta repercussió i, de fet, van venir més de 2.000 persones a l'acte. Buenas noches a todos. El segundo de los premios Exaoco que entregamos hoy es para Home Design Badalona. Inesperadamente, casi por sorpresa, el pasado mes de mayo vio la luz una iniciativa de primer orden, el Home Design Badalona, con la magnífica excusa de montar un escaparate
para exponer los productos de sus empresas, los impulsores de la iniciativa consiguieron mucho más que eso. Al margen de la calidad de sus productos, insistimos, demostraron que los grandes retos son ilusionantes, que el parc del Cal Arnús es un marco inmejorable del que todavía se puede sacar mucho partido como ciudad. Ha sigut més del que esperàvem doncs, que tingués relativament èxit, que fos un gran projecte a nivell particular, com a empreses, i poder mostrar els nostres productes, la manera en com treballem, però no esperàvem pas l'acollida que vam tenir de quasi 17.000 persones que van passar per la mostra i tots els comentaris de la gent que ens van deixar els llibres de visita, gent que repetia i venia diverses vegades a veure l'exposició, recomanava. També en donar un al senyor Pere Vila de l'Hotel Miramar, que havia estat fundador del Gremi de Turisme de la ciutat. Enguany la Junta ha decidit atorgar-lo al senyor Joan Mainer, director del Museu de Badalona. Després de 10 anys, al front d'una de les institucions més estimades de la ciutat, en Joan Mainer ha anunciat que deixa el càrrec a finals d'aquest mes i per això ens ha semblat apropiadíssim fer un reconeixement a la seva tasca, a la seva persona. És un premi a una trajectòria. Aquest reconeixement que em feu, a veure, tots els que estem aquí segur que compartim un mateix objectiu. I és que, d'alguna manera, treure aquesta ciutat del pou. Treure aquesta ciutat del pou vol dir creure'ns el nostre potencial i fer-ne del nostre potencial bandera. I per tant, en el cas del museu també era això. Tot l'any fem el Badalona Tapes, l'any de mitjanit, que es fa el mes de juliol, on normalment unes 20.000, 30.000 persones venen a gaudir del cap de setmana de tota l'oferta de restauració que hi ha a la ciutat. Després també fem normalment alguna xerrada, temes més sobre l'estudi del turisme. Aquest any es va fer a la Casa Clara, precisament, al Badalona Home Design. I després, a partir d'aquest any, estic intentant tenir més bones relacions, intensificar les relacions amb les associacions d'empresaris de la ciutat i pròximament farem un portal turístic sobre la ciutat de Badalona.